Bona tarda, benvinguts tots, gràcies per haver vingut. Anem al tema, criptomonedes. Tothom sap què són, no? Tots ben informats. Tots sabem què són, però potser és un tema d'aquells com quan érem jovenets, anàvem a col·le i el profe ens deia que és un, què sé jo, un logaritme neperià, que nosaltres dèiem, no, ja sé què és, a vegades que no ho sé explicar. I deien, doncs si no saps explicar no ho saps, això està suspès. Per això avui, per parlar d'aquest tema apassionant i complicat, hem portat una persona que no només hi entén molt perquè hi treballa i a més està impulsant la criptomoneda catalana, sinó que a més ho sap explicar. I esperem, jo personalment espero que ho sàpiga explicar fins i tot per gent com jo, que aquest és el repte, perquè jo encara no sé com funciona la moneda normal. Jo sempre he trobat una cosa molt misteriosa, això que vas a un lloc, dones un paperet i et donen a canvi, doncs no sé, un dònut o el que demanis, no? Dius, aquest senyor no s'estimaria més quedar-se el dònut que el paperet. Funciona, no? Jo no he entès encara per què, o sigui, imagina't ara ja fet amb criptomonedes. Hauríem d'intentar explicar-ho, Gerard, que intentarem explicar-ho fins i tot que ho entengui jo. Intentarem fer una biografia molt ràpida. Aquest home té una biografia molt extensa i molt interessant, haurem de passar-hi molt per sobre, però heu de saber que el Gerard Duelo Ferrer té 68 anys, va néixer en una família humil de Gràcia i continua vivint a Barcelona. És enginyer tècnic industrial, té diplomatures en màrqueting i estudis sobre finances a EAE i a EADA, és diplomat per IESE i és membre del Harvard Group. La seva primera feina la va tenir quan tenia 16 anys com a instal·lador elèctric a l'AEG. Va treballar després en un hotel de Londres als 19 anys mentre estudiava i quan va tornar va fundar una empresa d'automatització industrial alhora que tenia un càrrec directiu a Fira de Barcelona. Després ha estat en diferents empreses. Les feines que ell considera que han estat més importants de les que ha fet són 5 anys de director general de Pirinès, que tots coneixeu bé perquè tots us agrada el formatge, 2 anys també com a director de Vieta, després Pioneer, Vieta, mítica marca per tots els que els agradés la música, i després 12 anys conseller delegat de Booker. L'aventura del croat la va iniciar perquè va ser un dels pioners de l'ús de criptomonedes al sector immobiliari i li van proposar ser el divulgador i l'ambaixador del croat. I en una petita entrevista privada que hem fet li ha demanat un parell de coses. Li ha demanat quina ocupació triaria si pogués triar-ne una sense límits a la imaginació. I em diu que en l'aspecte personal li agradaria ser escriptor de novel·les històriques i o artista d'art contemporani, però que professionalment continuaria fent el que fa, o sigui, combinar la inversió immobiliària, el croat i escriure. Quan no treballa li agrada anar a pagar lluny, diu que ho fa un parell o 3 de mesos l'any. El fet que creu que ha condicionat més la seva vida diu que va ser perdre el seu pare als 6 anys, cosa que l'ha fet independent i l'ha obligat a espavilar-se. Quan li demano quants diners hauria d'heredar per retirar-se, diu que tingués els que tingués no es retiraria perquè sempre trobaria algun projecte per emprendre amb els diners. Ha estat casat 3 vegades, una vegada vidu, una altra separat i ara aparellat amb una georgiana que diu que és el millor que li ha passat. Té 4 filles i un fill, tots ja crescuts. Finalment, li he demanat què preferiria, ser president del Banc Mundial, de la UNICEF, d'Apple o del Barça. M'ha dit que com que del Barça no se'n menja, triava la UNICEF. Senyor Duelo, li toca. Bueno, l'arbre és perquè a vegades m'aniré per les rames, m'aniré per les branques. M'aniré perquè és un anar i tornar al tronc principal, que és el blockchain. Gràcies per haver vingut tots aquí. Consideracions prèvies és dir que podeu fer fotos, a mi o a la pantalla o qui vulgueu, però aquesta càmera que veureu aquí la reprodueixo en certes diapositives, sempre al costat d'una font. Per favor, si algú vol aquesta presentació, es penjarà a la web de diverses webs, també me la poden demanar en aquest email que veieu. Tothom em pot demanar una còpia d'això en PDF, perquè jo expressi, però que no us esteu de fer fotos. Vull dir que jo no tinc dret sobre això, això és de tots. I per tant, si feu fotos, per què? Perquè potser no voleu esperar els 3 o 4 o 5 dies de tardareu i aquestes fonts on jo poso la foto són fonts molt interessants per complementar la xarra d'avui. Agraïments a la Universitat, a la Universitat Central de Catalunya, per suposat al TAIA, i vull complementar els meus agraïments al Club Rotari, present aquí, molt agraït, i a Regió 7, que m'ha presentat. El suport dels meus 2 companys, dels 10 o 12 que m'han ajudat, que treballen amb mi, que han fet la tecnologia que a vegades a mi em falta, i entrarem directament a la introducció.
Veureu que el ritme, jo faré... Això és una xarra per tontos, en el ben entès. És a dir, hi ha els que no saben res de res, els que sabem alguna cosa, els que saben ja suficient i els que saben molt. Jo procuro ser divulgatiu, evangèlic, apostòlic i fer que al sortir tots estiguem en aquest esglaó. Un esglaó que no és de formació, però sí és de conèixer i dir, ja sé més o menys què vol dir blockchain, i ara ja sé que la relació amb les criptomonedes i què pinta una cosa i l'altra. Si aconsegueix això amb un 80%, missió complida. És a dir, bàsic, molt bàsic. Això vol dir que si aquí hi ha algun estudiants o algú que espera que parlem dels algoritmes o d'algú complicat, els citaré a altres reunions que faig. De fet, he tret 100 i pico de diapositives fora, en què xarles de 3 i 4 hores entro en molt detall. Aquí les he tret. Tot i que n'he tret moltes, el meu és en plan flash, és a dir, que veureu que Per tant, no és una conferència plàcida, és una qüestió de molta atenció, 3 quarts d'hora, si voleu captar coses. Ara ho intentaré fer dinàmic. El primer, el 1765 va haver una mecanització del carbó, la màquina del vapor, el 1870 el gas i el petroli, la cinta, i el 1969, que ja vivia, va començar l'electrònica. Jo recordo estar sentat amb una màquina d'escriure i una màquina calculadora. Així vam començar. En realitat, el paper era la base de la comunicació nostra. Posàvem, escrivíem, posàvem un sobre, compràvem un cello a les tabacaleres, el posàvem un busson, amb una bústia que teníem que veure on era, venia un horari, una camioneta, i això ho duia, no sé, i a Perú, 20 dies després, o 30, rebien una carta. Quan vam començar a dir que això podria apretar un botó, la gent va dir, això és fantasia. Avui veurem una fantasia que és el blockchain, i tothom dirà, recordeu, el dia d'avui, blockchains, sortireu, jo vaig anar a una conferència i m'ho vaig prendre mig en broma, i avui veurem les conseqüències. Això és el que va passar, tot era document escrit, llibres de registre, van començar a aparèixer ja ordenadors gros, sabíem que algú tenia ordenadors a la universitat, ja hi havia unes impressores matricials que fotien molt soroll, i van anar apareixent els primers ordenadors. Jo vaig tenir un Commodore, un Ciut, encara no existia el Macintosh, l'Apple I, tot això, i van anar apareixent els IBMs. Llavors jo recordo que quan tenia el primer ordenador tenia que anar a Goto 49 i programar en bàsic, amb un floppy disk, i tot això es va anar, molts de vosaltres no se'n recordareu, no vivíeu, va aparèixer internet, ja estic parlant d'un salt important, i l'email. Fa un any s'ha mort el senyor que va inventar les webs. Això que ara ho trobem tan normal, ho va inventar un senyor, que s'ha mort fa molt poc. És un senyor que, gràcies a l'internet, va dir, home, jo puc posar un site, i això que ara ho veiem molt normal, llavors era tot. Quan a mi em parlaven de la web, jo no vaig tardar un temps a entendre-ho. Com vosaltres segurament tardareu a entendre el que us explicaré. Llavors, a partir d'aquí, van aparèixer ja els ordenadors dient, no, jo tinc un servidor, jo tot el de l'empresa ho centralitzem, apareix la centralització amb un servidor. Tens un servidor, carai, un rack, i a tothom lluïa amb un rack que teníem a les empreses, molt bé. I a poc, la comunicació ja era digital, ja era una comunicació digital, ja no era un paper i una carta. Això que veieu aquí és exactament això. És a dir, aunque vosaltres creieu que es transmet això no és el que es transmet. Tampoc és aquesta imatge que veieu aquí, la imatge aquesta que veieu aquí, és això. És a dir, quan transmetim això amb tots els matisos, és això. És a dir, el que es transmet no és una imatge, és això. Això primer recordeu. És a dir, que tot el que creiem que transmetem, que veiem, no és el que es transmet. Això està descodificat. Això arriba a un puesto i es reprodueix i munta aquesta foto. Arribem, l'etapa de la centralització està clara, està centralitzat, però acá segueix, apareix el Wi-Fi i apareix la nube. Apareix la nube i dius, ja no ho tinc al servidor, està a la nube. La nube, què és la nube? Doncs sí, està allà, té Amazon o té la telefònica i el té algú, i et pagues i no es pagues, i si pagues, total, t'has de pagar, no saps a què, no saps on és, diuen que a Singapur, total, va molt ràpid tot això. Bé, doncs això és el que... Això caduco. Ja sé que si algú aquí que ven Google i encara ven la nube, doncs això caduco. La nube, amb altres xarres, m'explicito a carregar-me alguna d'aquestes coses. Aquí no val la pena. Aquí
anem a mirar. L'etapa de descentralització, abans heu vist un dibuixet, després el repetirem aquí baix, la fem així, no? La fem, hi ha un centre, una nube, i aquest dibuix el veurem després. I el 2005 apareix el Bitcoin, la seva tecnologia, el blockchain. Un senyor, Satoshi Nakamoto, no és la seva foto, apareix una nova tecnologia que es diu cadena de bloques. Com aquí també diem baloncesto, en canvi el futbol diem futbol, no diem balompié. Bueno, doncs aquí ara s'ha posat de moda no dir cadena de bloques massa llarg, diem blockchain. Blockchain vol dir cadena de bloques. I per què? Ara ho veurem. I què és el blockchain? El blockchain és la tecnologia que va utilitzar aquest senyor amb un objectiu, que és fer el Bitcoin. Primera cosa que hem de recordar, el senyor aquest no pensava fer només volia fer el Bitcoin. Tenia una idea, un projecte, fer una moneda digital. I la tecnologia que va desenvolupar basada en la criptografia del 1970 ha resultat un descobriment, més que la Bitcoin. És a dir, ara veurem que el verdader descobriment no és el Bitcoin, és la tecnologia que va utilitzar, que es diu blockchain. Aquí, en aquest moment, el mateix que us dic, quan transferiu la seva tecnologia, anem aquí, entrem en el blockchain. La criptografia ja es havia, en el 1970 ja es havien fet símbols digitals. El Nakamoto va agafar el llenguatge blockchain, un nou llenguatge encriptat que veurem de què va, molt ràpid, i va fer la primera moneda. Molt bé. Anem a veure. Abans aquí una advertència. Quan la meva senyora agafa el secador i s'asseca el cabell, ni es planteja saber electromagnetisme i si allò és un rotor i una bobina amb triàngul o no sé què. Ella l'enxufa i vol que funcioni. S'acaba. No necessita saber electricitat per utilitzar-la. Quan algú de nosaltres paguem una visa, ni ens plantegem sistema Japó i paguem amb iens, que allò ens ho descompten en 2 dies més tard amb euros a la nostra compte de Cornellà. Tot el que passa darrere de la visa no ho sabem, ni ens importa. Paguem, punto. Però, home, sí que m'agradaria que tinguéssim una idea en què tots de nosaltres utilitzem el blockchain sense saber realment què és. Però, almenys, avui tinguem aquesta oportunitat. Què és? Bueno, imagineu-vos que aquí hi ha una informació. Aquesta informació és aquella foto que heu vist vosaltres. Aquelles lletres que hi havia a la dreta, encriptades, estarien aquí. Per posar un exemple, pot haver una carta d'amor, pot haver la descripció d'una moneda, del Bitcoin, pot ser una novel·la, a l'inventari d'un videoclub, no importa. Tot això estaria aquí, la part de dintre. Què és el blockchain? Un senyor que diu que fa un programa perquè a davant de la informació i a darrere de la informació es posa un hash. Un hash, si feu, és un número, és un 2 elevat al 256. Sí, m'equivoco. 2 i 2, 4. 4 i 4, 16. 16 i 16, ja em costa una mica més. I així, 256 vegades. Bilions. Xifres astronòmiques. Això és el que serien les permutacions d'un número alfanumèric, que és el primer hash. Ara posen un al final per fer-ho una mica més difícil, que encripta la informació i això és un bloc. Però el bloc que forma part d'una cadena està format per un codi alfanumèric que enllaça el bloc anterior, aquest enllaça amb aquest enllaça amb aquest, i així successivament. Cadena de bloques. I cada bloc és una informació. Després ho veurem. Per tant, ja tenim un primer concepte. Un senyor agafa el que ja existia, que és un llenguatge encriptat, li posa un hash a davant, un hash a darrere, que això fa que s'enganxin, i això és una cadena. En puc treure un, es torna a enganxar. En trec un altre, es torna a enganxar. Després ho extendré. Aquí és essencialment un registre. De cada vegada que es treu un bloc o s'afegeix alguna cosa, no es borra res. Dius, ostres, quanta informació. És a dir, suposem un videoclub i dones de baixa una pel·lícula i dones una altra. Tens un nou inventari. Però el vell inventari està també al llibre de registre del blockchain. Suposem una novel·la, he canviat una paraula, he canviat una coma. Una coma! No canvia la coma, és una còpia de tota la novel·la al darrere. Vull veure la novel·la com estava abans, sense la coma, tens una còpia anterior. Amb una paraula, en el sistema blockchain no es borra ni una coma. Tot l'històric de tot el que fas des del dia que entres queda en el ledger, que és en un llibre de registres.
clar, la primera cosa és, bueno, i això quanta memòria serà? I si a sobre us diré el que us diré ara, que qui guarda tot això, que és la sorpresa, llavors és, bueno, això no ho entenc. No importa entendre-ho, tornem a lo del secador, és així, punto. Llavors, distribuït, hi ha qui pot accedir a llegir això o això o això. Cada persona, el sistema, et diu, digue'm, una clau per obrir, una clau per trencar, aquesta clau és alfanumèrica i només qui la posa podrà veure el contingut. A lo millor tots nosaltres, som aquí 100 i pico, tenim 100 ordenadors i estem tots connectats per un sistema blockchain. Tots nosaltres tindrem una còpia criptada de tot. I si li cremen un ordenador o et roben aquell ordenador o no passa res, tenim 100 còpies més. No ens fa falta un notari, ja estem tots per tenir, jo tinc una còpia. Però només podrà desvelar el contingut, el que va amb un altre ordenador, no importa en quin, té la clau i llegeix a dintre. Si tots tenim la clau, tots podrem llegir el contingut. Si només el tenen 10, 10 podran llegir. El que emiteix el document pot facilitar la clau de llegir-lo a qui vulgui. A tots, a uns. En principi, qui domina, qui és soberà. Després ho veurem amb la identitat. Després veurem la identitat de cada un, que té, aquí tenim moltes identitats. A Facebook un pot aparèixer casat i ja està divorciat, pot aparèixer sans i ja viu a Manresa, pot aparèixer mil coses i ja no pots borrar el que diu el Twitter o el que diu Facebook. No tens domini dels teus datos. En blockchains tu seràs el que emitiràs cada vegada, es corregirà i tindràs la identitat controlada. Això ho veurem després. Per tant, primer, segon concepte, tenim que anar... Ara es deuen començar a sortir moltes preguntes, no? Doncs bueno, suporteu-les, perquè algunes us les contaré i unes altres marxareu sense saber-les, però sabreu on ubicar-les. Seguim. Bé, si algú ja té a curiositat a profunditzar aquest punt, aquest vídeo és excel·lent. Aquí podeu fer la foto, qui vulgui, d'això, feu la foto d'això, i si no, quan em demaneu la presentació, la copieu. Aquest és un vídeo excel·lent que l'haureu de veure 10 vegades per entendre-ho, però està fet el més senzill que es pugui. El que no som matemàtics, arribem als 10 primers minuts. Quan arriba als 10 primers minuts dius, vale, ja et crec. És igual, no ho entendré, però ja et crec. Hi ha algú que dura. És a dir, és realment bo, però tens que tenir molta voluntat per voler-te l'aprendre. Però et dones compte de lo ben parit que està pensat el blockchain. Aquest és el vídeo, un vídeo de 26 minuts, molt recomanable, per nivell aficionats, per veure'l, és en espanyol, a baix està anomenat, etc. Us en donaré diversos més. En vez d'extendre'm avui aquí, que ho faig en algunes conferències, us dono aquesta possibilitat. Bé, això és la simulació gràfica del que us dic. Escolta, cada bloc l'empenjo i el despenjo d'una cadena. Seria vist així, doncs mira, una cadena. Cada cadena és una informació. El símil gràfic d'una comunitat d'usuaris de blockchains, una xarxa que es diu cadena de blocs, és el registre de totes les empaquetats. Jo m'he fet, després ho veurem. És a dir, com funciona la xarxa? Et baixes un programa, te l'instal·les a l'ordenador, es descarrega els arxius que et permetiran encriptar i descriptar. Es magatzema la informació, etc. Ja ho veuràs després. Tothom executa el programa, té una còpia i la informació de totes les transaccions va quedant en un lloc. El que ha fet el protocol de que tot això funcioni és els senyors del blockchains. I algú diu, bueno, però què vol dir? Després ho veurem. Què vol dir que estigui obert o tancat, que la criptomoneda sigui centralitzada o descentralitzada? I què vol dir que tothom té accés a això? Bueno, Isòsteles es podia haver quedat la seva fórmula i cobrar per calcular-li a tothom, cobrar per calcular-li l'àrea d'un triàngul. I va dir, cada un que s'apanyi i tothom sabem calcular, però la fórmula la va fer ell. Doncs el senyor que ha fet el blockchains ha fet de tal manera que tots els informàtics que estudin com programar en blockchains puguin fer moltes aplicacions en blockchains gràcies a que ell no s'ha reservat el codi, ho ha fet en codi obert. I a partir d'aquí, amb codi obert, es fan criptomonedes i ho veurem més endavant. Això vol dir que cada un d'aquests és un ordenador que guardarà la mateixa informació tots ells. Si al començament som 4 amics, serem 4. Si som una comunitat de veïns, serem tal. Si això és un barri, serà un barri. Si això és la PIMEC, la patronal, doncs seran tots. Si això és el col·legi d'àpits, seran els àpits. Si això són les universitats, seran universitats.
tan gran com vulguem. Ara, les rets que quan es connecten tenen que tenir un protocol blockchain i per tant s'ha de treballar, això no és connectar. Això és tenir un protocol blockchain que cada dia els que feu informàtica podeu especialitzar-vos en això, tindreu feina a 20 anys. És a dir, és realment la tecnologia. Com el que va estudiar internet. El meu fill fa informàtica, que faci internet, perquè si comença a fer pàgines no li faltarà feina 5 o 10 anys. Doncs jo us dic, estudieu blockchain, que tindreu feina, ja ho veureu al final d'aquesta reunió. És a dir, no és un ordenador, aquí ho podeu llegir tot, després una còpia, els ordenadors. Ara us faré un vídeo, que crec que us animarà millor, aquest vídeo. Posem un exemple, estem tots aquí a la plaça de Brussel·les o de Manresa o com sigui, estem tots prenent uns gelats. I de sobte estem prenent aquest gelat i baixa un bitxo raro, que sóc jo, i agafo i m'enduc els gelats de tots. I molt bé, i tothom queda sorprès. Sense perdre un minut, col·loquem un detector de mentides a les 1.000 persones que ho han vist i registrem el que hem vist, que és tot el mateix, la mateixa declaració. Algú posaria en dubte si després han passat tots un detector de mentides que aquells 1.000 diuen el mateix? No. Si aquells 1.000 registren això, quina falta en fa que vingui un notari a aixecar l'acte que no sé qui ho ha vist? Ja s'ha quedat en si mateix detectat. Constància, perquè ja el detector està implícit en les declaracions. Això és el que passa amb el blockchain. El blockchain es carregarà als notaris. Això ja ho han après França, als Estats Units, és així. Els notaris, que avui no em puc allargar l'estíssimament amb els smart contracts, l'únic que fan és, usted es fulano y vive aquí y es administrador de esta sociedad y esta sociedad está aquí y tiene deudas y con la hipoteca con el banco y tal, i l'únic que fa és donar constància del que durant 20 dies que et fa esperar ha anat ell a constatar. Però si aquesta constatació ve per blockchains, perquè aquí està tothom comunicat, la seva feina s'acaba. Això és el que vull que ja ho anireu entenent. Aquí, ara imaginem que aquest fitxer de declaracions pogués estar en milers d'ordenadors duplicats, amb una seguretat que ningú pot alterar. Quan un usuari vol consultar alguna cosa, tots els ordinadors es sincronitzen. Tarda uns 45 minuts, 2 segons en sincronitzar quan ja has entrat al blockchain. I automàticament, aquella informació, la que tu ja has entrat, la té tothom, però no se'n dona compte del seu ordenador. La té, però no saps que la tens. No ho entenc, això m'està ocupant memòria i no entrarem avui aquí. No, però al principi s'utilitza internet, és que no hi ha nube. La nube som tota la comunitat. Per això no hi ha un banc que controli, per això no hi ha un estat que controli. Qui controla és la comunitat, no hi ha ningú. Tots som iguals. Si tots tenim la mateixa, qui és el que mana? No, el sistema. I qui controla el sistema? El sistema, tots. I això és més difícil d'entendre, però ja ho entendreu. Aquí no hi ha ningú que està guiant i espatlla el sistema. Vull dir, espatlla tu, el teu ordenador fora, però en queden molts d'ordenadors. És a dir, aquest és el principi del blockchain. És una comunitat que no té bancs, no té entitats de control, no té governs, sigui del color que sigui, no té governs. A vegades em diuen, el croat, que en parlarem, és una independent, sí, no independentista, no, independent de tots, incluït el govern català i el govern que sigui, no té govern. Bé, aquí, pel temps, ja es va passant, no llegir els textos, que són evidents. El mantra és que tot el que entra a la cadena de blocs roman allí per sempre. Tot pot ser verificat, però res pot ser canviat ni destruït. Aquesta és una altra. És que ara vull anul·lar la coma i... No podràs anul·lar res del que has fet. Una vegada ho has entrat, aquell document el podràs anar modificant quan vulguis, però totes les modificacions quedaran registrades. Veraz, aquí no hi ha enganys, no hi ha res, no pots tocar-ho, no ho pots modificar, a part que aquells està a la memòria de tots. Ves a modificar una còpia de 2 milions d'això. Són conceptes que no us poden... Vaig molt ràpid i tindreu moltes preguntes, però bueno, és igual. Etapa de distribució. Aquí tenim 3 etapes. La descentralització, ja l'he explicat, la descentralització, i ara apareix la distribució. Aquí no hi ha ningú. Aquí no hi ha ni un servidor, ni una nube, aquí no hi ha res. Estem tots intercomunicats. Això és la distribució, això és el blockchain. Aquí no hi ha nube i no hi ha servidors. Aquesta és la que estudiarem ara. La distribució té aquest dibuix, que ja veieu que és un dibuix diferent a aquelles de les estrelletes, és una tecnologia que obre molts nous camins. És el fi de la burocràcia.
Aquí, blockchain és un futuro de plato de macarrones. Nostrum surt... Mira, no us deixeu enganyar. Ara veurem... La paraula blockchain ven molt ja ara. Oh, això és blockchain. Ostres, tal. Això, Nostrum, que treu una moneda, és una moneda centralitzada, és un bonus típic, no és una moneda. No hi profunditzaré, ho veurem després, però no us deixeu enganyar. La financiació de monedes digitals, el boom de les ICOs, llega a Espanya en medio d'un vacío regulatorio. Tothom d'aquí podria practicar en blockchains, fer una moneda, intentar invertir en fer una moneda, diria soc jo el que l'he fet i qui me la compra. I qui me la compra em dona uns diners i és una startup. El 80% de les monedes de les 1.200 que veurem són ICOs, és a dir, monedes fetes per algú, centralitzades, el BBV en fa, el Santander en fa, i després diuen que no saben què és, però tots les que fan. Les descentralitzades són les que s'entreguen a les comunitats. El Bitcoin, el Ripple, el Croat, són monedes que no tenen dueño. Els desenvolupadors no apareixen i donen la cara. El Bitcoin tenia uns ambaixadors, a mi em van oferir, jo ja sabia el que era ser ambaixador de Bitcoin, jo havia sigut ambaixador de la Generalitat, ambaixador empresarial d'aquells que ja ens han caducat el 155, però era ambaixador i per tant vaig oferir-me a ser ambaixador del Croat. Dono la cara per a uns que no coneixo, però no m'importa, parlo amb ells, però no m'interessa saber si són grans, petits, 4, 6, 4, no m'interessa, m'interessa que em donin respostes a tot el que jo puc plantejar. Kodak va posar la paraula blockchain i aquell dia va pujar un 200% a bossa. És a dir, una companyia de helado dispara 500% en bossa per incluir blockchain en su nombre. Blockchain ja és moda, ja tot és blockchain. Algú hi ha aquí que encara no havia sentit la paraula blockchain? Que no tingui vergonya. Bueno, ja n'hi ha 2, 3, 4, 5, un que acaba d'aixecar-la 6, està bé, segur que són 14. És a dir, és que és així, i des de demà, aquests que heu aixecat la mà, us agraeixo. La sentireu per tot arreu, com no l'havia sentit abans, ara us hi fixareu. Aquí hi ha una cosa, no us confongueu amb les criptomonedes, el que treu el Petro, aquest que s'ha inventat el senyor Maduro, no és més que uns bonos en forma de digitals, que en diu criptomonedes. No són criptomonedes com jo estic explicant, són bonos de forma digital, que li va bé la paraula criptomoneda, que fabrico jo, cómpramela, són la mia, però no és més que passar de moneda de paper a moneda digital, però el control el mateix. Ha canviat el suport, però no el concepte de criptomoneda. No us enganyeu. El concepte de criptomoneda no és solament que sigui criptomoneda digital, és que tingui el poder del blockchain i que tingui el verdader poder la comunitat. Ja després ho veurem. Bé, podria allargar-me en distribució, però no m'hi vull allargar. Criptomonedes. Entrem un moment a les criptomonedes. Què és una criptomoneda? Diner digital, parlem de diners virtuals, diners que no es toquen, targetes com de pagament, seguretat, privacitat, bla, bla, bla. Independència, codi obert, parlem d'uns diners legals que són sobre el control de cap banc ni govern. Algú m'ha fet una entrevista a ràdio, són legals? Claro que són, tu tens peres, jo tinc pomes, i et canvio peres per pomes o vaques per ovelles, s'ha acabat, aquí ningú em dirà res, no demanant un tros de cap de l'ovella com a IVA. No, ara, quan jo agafi les ovelles i les vengui, sobre aquest valor que ingressaré, tindré que dir, he fet una transacció i l'he passat. Quan la passo en moneda fiduciària, tinc el deber de dir, he fet una activitat econòmica que em depèn. Afortunadament, mentre la fem a dintre de la moneda no fiduciària, és a dir, és trueque, no paga ni IVA ni passa res, però clar, tu tard o d'hora vols convertir-ho en diner fiduciari. Però mentrestant, quan més gent accepti donar-te un servei, croats, podeu anar a esquiar a Lles, podeu anar a hotels rurals, després veureu, podeu anar a molts puestos i si heu minat croats, pagueu en croats i ningú passa res. No hi ha IVAs, no hi ha res, no us poden dir res, és legal. Ara, com deia jo a la ràdio avui, quina culpa en tinc que els legisladors descansin més i legislin més lent que els innovació. La innovació va més ràpida, els legisladors no van al darrere, estan preocupats per altres coses, no es legislen i els hi... Quina culpa? Hem de frenar la innovació i els tecnològics perquè els legisladors no donen temps a entendre-ho i a legislar, que s'apanyin.
Què és el que hi ha avui? Que tenim que cotitzar un impost sobre un valor que fem? Ja el cotitzarem, però mentre no canvi a modera fiduciària, que és la que us heu inventat vosaltres als bancs, mentre jo canvi peres per pomes no m'empenyeu a mi. És això. Això és un concepte que us heu de quedar. Bé, avanço conceptes que trobarem després. Aquí explico que és clar, primer van fer monedes, els bancs centrals, després ja el Banc Europeu li donava, però aquest és un concepte molt important. Quina diferència hi ha entre una moneda de paper, podria lluir més gros, però és el que tinc, la moneda de paper i una criptomoneda. Això paga ser el portador, que abans era oro i ara és petroli, però paga ser el portador. Però això no res, això no val res, val si el canvio. Vaig a un banc, el necessito, i el que tal, molt bé, però jo et passo a tu i tu passes i és un paper. La criptomoneda no. Jo et dono una cosa que és única. És un algoritme que només compleix i n'hi ha un. Si jo he fet un algoritme que hi haurà 21 milions d'algoritmes diferents que compleixen una condició comú, només hi ha 21 milions. I quan et dono aquell algoritme digital, aquella fórmula que jo he trobat i només hi ha una, t'estic donant un valor que sí que està en aquella moneda. És a dir, aquella moneda, això ens hem de posar una mica al dia, però és una moneda digital que només hi ha una. És una mica una obra que n'hi ha una o ja fan 120 còpies d'aquella moneda. És que només en tens una. I aquell algoritme d'aquella moneda, quan tu la canvies, la tindràs tu, però només n'hi ha una. I si els croats són 100 milions de monedes o el bitcoin 21 milions, no n'hi ha 21 milions i un. N'hi ha 21 milions. I per això, quan algú diu, jo en tinc 100, aquests 100 no els té ningú més. No els té ningú més, perquè aquesta fórmula, que és aquest algoritme, l'he trobat jo i és meva, o me l'han donat a mi. Quedeu-vos amb el concepte del que és una criptomoneda, una fórmula que només hi ha una, i que jo te la transmeto, però jo transmeto un valor, perquè aquella fórmula compleix alguna cosa que ja ens hem posat d'acord que només n'hi ha una, mentre que el paper es crema i adiós. La criptomoneda, si tens les claus, la recuperes. Si et roben, és com la Visa, no? Si tu te n'olvides la clave i algú t'agafa la Visa, et fot els diners. Si algú t'agafa les claus i entra al teu ordenador, et fot els bitcoins. Bueno, però vull dir que, d'alguna manera, això que diu, la inseguridad, la misma. Andorra em van dir a Andorra a la ràdio, però la inseguridad de los inversores, jo vaig dir, perdón, yo he vivido 5 años en Andorra, invertí en Nokia, que me lo ofreció el crédito Andorra, y lo perdí todo. Cuando fui dijo, yo no soy rey, yo soy un intermediario, tú has comprado, y bueno, ¿qué garantía me daba el crédito? Nada, ninguno, yo invertí directamente con Novia. Cuando yo el Colonial compré acciones y las perdí, la Caixa em va dir, cosa teva. És a dir, aquí on està? El problema és que t'ho pinten com si realment per ser no digital hi ha un perill. Això no hi és, després ho veurem. Bé, quedeu-se que són còdics xifrats, tots algorítmicament diferents, que en si mateixos són monedes. Les transaccions es registren totes per blockchains amb llibre de comptabilitat. Són sistemes limitats, cada moneda té una fórmula mare algoritme que diu que al Bitcoin hi ha 21 milions, el croat n'hi haurà 100, el Ripple n'hi haurà 80, etc. I no n'hi haurà 21 més. Després veureu que a mesura que un mini, és a dir, vagi trobant aquests algoritmes, aquestes unitats, la pròpia sistema fa més difícil que en trobis més. I cada any que passa, quan més es mina, més difícil és. En aquests moments de bitcoins, dels 21 milions que n'hi ha possibles, per teoria, només s'han minat 15 milions. I fins al 2140 no s'acabarà l'últim. El croat, que té una formulació més moderna, en 4 anys s'hauran minat els 100 milions. Però ara, si hi ha aquí algú... Hi ha algú? Aixequeu la mà els que esteu minant croats. Ja, maco, això, gràcies. Algú va començar a minar fa 20 mesos? Quants minàveu? Minàveu 60-70 al dia, segurament, amb un ordenador. Exacte. Avui dia ja esteu, amb el mateix ordenador, esteu amb 6 o 7. Cada vegada és més difícil minar perquè la pròpia fórmula fa que a mesura que se'n minen més, costa més trobar. És una fórmula que no m'allargaré avui, és la meitat de la meitat de la meitat. Bé, després els que no enteneu això, ja n'hi heu entenem perquè a poc us n'heu fet una idea. Seguim, ràpids.
qui el fabrica, miners, són miners, veig que el temps encara en queden 25 minuts, però els miners fabriquen, posen els seus ordenadors, baixen un programa que és gratis, toquen a mineria, el deixen allà, l'ordenador es posa calent, treballa tota la nit i al dematí diu, he trobat 6 croats, 7, 8, què he trobat? Has prestat a la comunitat del blockchain que t'has posat, la comunitat de croats és una comunitat blockchain, has prestat l'energia del teu ordenador a ratos que no fa servir perquè busqui croats, perquè aquest croat primer serà teu però després el farà circular a la comunitat. Per tant, tothom va tenint croats. Per cert, quan tots els que us baixeu, això ho veuré després, quanta gent no té un croat, aquí que s'agrada més la mà, quanta gent d'aquí no té un moneder croat baixat? Vale. Doncs tots vosaltres que els baixeu en els pròxims dies, perquè jo la setmana que ve me'n vaig, que és gratis, que veureu descarregar Monedero i el baixeu, quan acabeu el procés, a dalt surt una conta, que és la conta del vostre moneder, és pública. Si me l'envieu en el meu e-mail, que apareix aquí, sortirà diverses vegades, jo us regalaré 10, 15 o 20 croats, que de moment ja podeu anar a esquiar a Lles. És a dir, jo el regalaré a tots, que m'ho enviïn. I si són 20 i pico de croats al forfait de Lles, ja teniu almenys un forfait pagat. És a dir, ho he fet sempre, desgraciadament després són 8 o 10 els que me'l demanen, de 200 que venen a una conferència, però 10 més. Això vol dir que hi ha una mica de dificultat la primera vegada que baixes al moneder, perquè la primera vegada tota la comunitat t'ha de dir bienvenidos i estàs allà tota una nit, però després ja no, perquè has entrat a la comunitat blockchain croat, que és una comunitat. La comunitat blockchain de bitcoins és altra comunitat, la de l'OSG és altra, i ara ja es fan comunitats de blockchains que no són criptomonedes, són del registre de la Generalitat, que està treballant amb això, Endesa ja té el seu, el gas natural ja té la seva comunitat, Banco de Santander ja té la seva, però evidentment és pels seus interessos. La tecnologia la utilitza, però no té les seves criptomonedes que els he posat els seus noms, perquè vol enredar la gent que no se'n vagi a monedes descentralitzades, que no controlen els bancs, però almenys que s'acostumin amb la nostra tecnologia. Ho trobo bé, això és un país capitalista i fa cada un el que vol. Els incentius de miner no m'hi entretindré. Què vol dir? Quin és el benefici de minar? Si tu poses el teu ordenador a la comunitat, et regales, obtens uns corats gratis o uns bitcoins. Bitcoins ja dic, ja necessites una potència molt gran. I els americans, que són molt bons, diuen ja no hi ha ordenadors personals que puguin en aquest moment minar bitcoins. I han aparegut empreses potents que et diuen, si quieres minar, haz un contrato conmigo, yo tengo grandes ordenadores, mino por ti y te doy una parte. Li pagues una quota, ells minen per tu i et donen una part. O sigui, ja es lloga la mineria. Ja hi ha serveis de mineria que et lloguen temps i tu pagues. El que tu pagues per als bitcoins que reps, com et pugi el bitcoin el dia següent, multipliques per 100. És molt rentable. Hi ha mils de persones que estan minant amb ordenadors llogats. Els bitcoins, els corats encara no han arribat. És a dir, comenceu a lligar caps, però ara parlo de les criptomonedes. Bé, la dificultat de minar va ascendint exponencialment a mesura que es van obtenint més unitats. Per exemple, el 2009 tu tenies uns 50 bitcoins minant, després el 2012 ja només 25, que és la meitat, el 2016 ja tenies només 12,50 minant el mateix, i en el 2020 ja et sortirà 6 bitcoins, si tens la potència de processar així de gran. Bé, dels bitcoins, qui mina? Doncs mira, el Xina, que són molts i tenen molta paciència de xino, i a més tenen ordenadors molt baratos, molt potents, ho tenen tot, s'enduen el 78% de la mineria. Geòrgia, que és un país molt petit, jo tinc passaport georgià perquè la meva senyora és georgià i és un país relativament pobre, quan vaig veure que 2,7 minaven, perquè clar, són pobres i allà hem dit, aquí minant jo tinc diners pel futur, no? Són pas tontos, i la Índia tampoc. Després veurem, quan parlem del bitcoin, segur que ningú sap per què el bitcoin va triomfar. No va triomfar pels especuladors, va triomfar perquè va donar accés a la liquidez a 70 països que estaven castigats pel PayPal. Encara a Andorra no tens PayPal. I Aràbia, les dones no poden tenir comptes. A Afganistan i a molts països comptes el seu nom, té que estar el seu marit. Elles són periodistes.
I el World Platform, el World aquest Platform, el World, aquest tan important plataforma, el WordPress, que paga pels blogueros que els envien d'això, no sabia com pagar 70 països que no tenien PayPal i els bancs no feien transaccions. I les dones o cobrava el marit o no cobraven. I van dir, no, us obrim comptes, baixeu el monedero Bitcoin i tots cobreu. Tothom va començar, les dones, ara a Afganistan, totes van començar a tenir comptes Bitcoin al marge del marit, i tots aquests 70 països, que evidentment era Etiòpia, Madagascar, Kènia, Haití, es va resoldre. I van accedir a la liquidez per poder cobrar periodistes de WordPress, doncs 70 països. Això va fer que el 2010, quan va sortir a bossa, el Japó va dir, ui, així, aquí tenim una eina important a la societat. I van posar i va començar a pujar el Bitcoin. Els especuladors van entrar perquè van creure en la tecnologia, però abans es van donar uns datos socials. Avui aquest títol és què aporta. Bé, doncs ja us vaig explicar en corta coses que aporta la tecnologia a la societat. Si parlo molt ràpid és pel temps, perquè això és per 1 hora i mitja i això són 45 minuts. Confiem en les seves monedes, digital, que guanyen els promotors, ens ho saltem. Bé, això és interessant aquí. Aquest és interessant. El 2013, que no fa pas, el Bitcoin era el 93% d'un mercat que era de 1,7. 1,7 bilions de dòlars de criptomonedes. L'altre era molt petitet. 2 anys més tard, aquest mercat, aquest pastel ja era de 4,1. El Bitcoin ja es havia reduït perquè hi ha altres, i aquests que eren les següents monedes. Si mirem un moment les anteriors, veurem que primer va sortir el Bitcoin, després ja va sortir el Litecoin, després el Ripple, després el Dash, després l'Ethereum. Això va sortir en molt pocs anys, en 3. Què va passar? Doncs, que a mesura que sortien, aquests també agafaven el seu bitxo. 2 anys més tard, el pastel de les criptos no era de 4, era de 144 bilions, on el Bitcoin tenia el 47, però cuidado, aquest d'aquí, a l'Ethereum, ja tenia un 44%, aquí no ho tinc que llegir, un 19%. I els altres, el croat encara no està aquí perquè no ha sortit a cotitzar, però quan surti estarà aquí. Tots aquests són 1.000. És a dir, 7 monedes, aquestes 6 o 7, tenen el 87% del mercat, però és que n'hi ha 1.200 que ara veurem, però aquí tens que treure les centralitzades, és a dir, les que són per financiar empreses, startups i privades, que diuen que són ICOs, que són criptomonedes, però que són valores digitales, i no les barregem, diguéssim, faves amb cigrons, que queda molt bé el potatge, però no ho barregem. És a dir, aquí vol dir que si entreu en aquesta web, feu la foto quan vulgueu, veureu que aquí és moltes pàgines, això són 1.000 i pico, i aquí, això és el canvi 24 hores, els ulls fan així perquè quan baixa es fan vermell i quan puja es posa verd, i tot vibra tot el rato, perquè tot el món està comprant i venent totes les monedes, i esclar, totes vibren i pugen. És a dir, aquí és el mercat més important de criptomonedes. Aquí, les 7 primeres d'aquí són les més importants, però arribem a 1.200, ara estem a 1.300 ja. A 1.300. És a dir, aquí us podeu donar compte del mercat de criptomonedes que hi ha. Bé, l'actualitat, el sistema no agrada a governs, ja ho he dit, no estan el BBVA, el Santander, i han creat divisions de treball, en fi, aquí m'estem. On s'estan utilitzant? Bueno, tothom ho heu vist aquí, el Rakuten. Rakuten patrocina el Barça, accepta bitcoins a totes les seus 100% de les transaccions. Alibaba i Microsoft, a Microsoft el 35% dels productes els venen bitcoins, Alibaba tot. OkCupid, si algú que utilitza això, doncs tot. Expedia de viatges, aviat Amazon. Algú diu que és el lliga de futbol, i potser no s'ha preguntat a l'Atlètic de Madrid per què diu PS500. Algú sap què vol dir PS500? No, però segur que tothom ha vist PS500 a l'Atlètic de Madrid. És que és l'empresa que fa el software per canviar criptomonedes. Mira si és important, l'Atlètic de Madrid, ara ho veureu. Però la gent
jo que me'n recordo anys enrere que li deies, què és Reynolds? Diu, un equipo ciclista. Coño, és paper a l'alumini, però no se'n donaven, entens? Era l'equipo ciclista. Però no, P500 és una casa que et baixes en el mòbil, el sistema, i pots comprar i vendre criptomonedes a temps real, tots vosaltres, amb aquest software que es baixa. El Bitcoin, segur que no en sap ningú que a Barcelona hi ha 144 caixers que es pot comercialitzar en bitcoins. 144 caixers. En els bancs que diuen que esto, cuidado, que les criptomonedes, no sé què, però en tu cajero operes. Perquè el que està dient és no corráis, que no da tiempo a organizarnos, no corráis, no, cuidaos, però esto és imparable. Això és imparable, ara ho veurem. Aquí us aconsello també molt Blockchain Catalunya, una associació molt interessant, privada, que teniu que pagar en bitcoins, fa un taller. Si entreu aquí a YouTube, aquesta xarra us ensenyarà com baixar monederos bitcoins, més que jo podria estar. És complexa. Aquest us explica com baixar monederos bitcoins. Us explica també, entendre què és una criptomoneda, us explica bastant bé les criptomonedes. O sigui, si jo fes aquesta xarra, fos un taller d'entendre el segon nivell, aquesta seria el taller millor. Però llavors ja entraríem en ordenadors i en qüestions. Això ja ho tenim. Bé, de criptomonedes podríem parlar molt, però ara parlem de Bitcoin, per tant seguim parlant de criptomonedes. Ràpidament, el Bitcoin, 21 milions, sense censura, codi obert, sense permís, és anònim, perdurable, pagaments, bla, bla, tot això ja us ho he explicat. És una moneda limitada, tot i així dius, bueno, però si jo vull comprar un xiclet no aniré amb un bitcoin que val 10.000, no? No, home, però hi ha decimals, hasta el que en diem un seixito, que es diu que és un 0,00000001 bitcoin, és una unitat que pots comprar. És que jo no tinc en aquests moments 10.000 euros per comprar un bitcoin, però tens 100 euros, 50 euros, doncs compra un 0,00003. Avui hem fet amb una persona que està aquí una transacció on ha comprat diverses coses i amb una d'elles hem comprat un 0,4, un 0,3, vull dir, és instantani, no? La burbuja del Bitcoin llega, això ho presento el 13 d'octubre passat en una conferència i en aquella conferència dic 5.000, doncs correu perquè pujarà 10.000 i 23 dies més tard, entremig es va creuar que el valor que es considerava de totes les criptomonedes ja era superior al Citigroup, va arribar als 10.000. Mireu aquí, 28 de novembre, un mes més tard, ja estàvem parlant aquí de que 10.000. Veus la pujada? Aquí vaig donar la conferència. Aquí estava un mes més tard. Molts em van dir, oi, llàstima que no l'hagués comprat aquell dia. Ara veureu què va passar. El Bitcoin va pujar a 16.000, i va pujar, va tornar a pujar, i ara ha caigut i està caient, però no està caient. És a dir, això és una fluctuació, però es quedarà aquí a 10.000, a 9.000, a 12.000, pujar, tornar, però la línia és evidentment, si ara ampliéssim alguns d'aquests moments, en un dia va caure el 50%. Doncs que, a veure, jo us puc dir ara 4 monedes, la venezolana, l'Argentina i tal, que ha tingut fluctuacions en un dia, en una setmana, un mes, igual que el Bitcoin, i era moneda fiduciària. És a dir, no ens hem d'espantar. Aquest és molt fàcil, perquè des d'un Android o d'un iPhone es pot fer les transaccions, i aquí sortiràs el plus 500. El plus 500 és això que surt, aquest programa, tu dius compro, vendo i transacciones. El croat encara no pots transaccionar, d'aquí un mes segurament estarà en un exchange i podràs canviar croats i tal, però avui encara totes aquestes monedes les pots comprar i vendre. Aquest dematí hem fet amb un company d'aquí diverses transaccions en bitcoins, estem molt ràpid. Ofensiva contra el Bitcoin. Hombre, el Álvarez del Santander, el Bitcoin es irrelevante desde el punto de vista financiero. Bé, estupendo, jo que tinc bona relació amb el Santander, ja els explico. I el dia, la croat. Los bancos centrales detestan l'amenaça de les criptomonedes com els governs s'encien, bla, bla, un article de Manresa sortit sobre el croat, que tots el coneixeu. Però és que el president de la Unió de Bancs Suïssos, que és una mica també important, va dir deixem-se de postures excluyentes entorn a les criptomonedes, són equivocades. Intentar marginar la criptomoneda és equivocat, tan equivocat que no ho para ningú. Fixeu-se, Arizona,
Estados Unidos, el Senado aprueba que se paguen los impuestos con criptomonedes. Un estat americà ja deixa pagar els impostos amb criptomonedes. Bueno, això ja va un poco en serio, ¿no? Ja no és una cosa tan banal. Bueno, això sí que és banal. El primer fitxatge de Fulcro pagado con bitcoins. Aquest senyor de Turquia, mira, cobren bitcoins, ell sabrà què fa, però poder no fitxava ningú si no en bitcoins, però ja, d'alguna manera, funciona, no? Això també us ho recomano molt. Aquesta, no sé si ho llegiu, però si no, repeteixo, podeu demanar-me aquesta presentació. Us el recomano. Això ho ha fet a l'Institut de Finances de Catalunya, molt interessant, i és molt complet. Realment, aquí qui llegeix això, les claves del bitcoin, de les criptomonedes, de tot, l'oferta, la demanda, com funciona, un document pel que la gent que vol aquest segon nivell al tercer, ja saber un poc més, és aquest document. Anem un moment al croat. El croat. Algú dirà, bueno, aquest senyor és l'ambaixador croat i ens està dient tot això perquè vol vendre croats i no sé què. No, jo em vaig fer aquí perquè a mi m'apassiona el blockchain de cara als smart contracts que en parlaré ara. I estava molt, molt apassionat amb els smart contracts i em vaig ficar amb els bitcoins. I després va aparèixer el croat i com jo tinc alma nacionalista vaig dir, ostres, això m'agrada, el país m'agrada, una moneda que tingui no sempre gastaré la Xina, no? I per això estic, però realment el croat és una part de la meva passió, la meva passió és el blockchain. Aquí tots saben, si esteu llegint, que fa creada, això ho podeu veure als diaris, ho podeu veure, 5 cicles va estar aquesta moneda de plata. 5 cicles. I els desenvolupadors han volgut posar-li aquest nom com la recuperació d'una moneda medieval catalana, una cosa simbòlica, és maca. Tecnologia. Bueno, són 100 milions i mig de croats, segurament en 4 anys s'acabaran. Molt d'aquestes coses les trobareu, és descentralitzat, és segur, és molt més fàcil de minar que els propis bitcoins, és més ràpid, gasta menys energia, és molt fàcil. Estem parlant d'una criptomoneda desenvolupada en el 2015, 16 i 17 i el bitcoin era el 2005. És a dir, que 10 anys de la tecnologia fa que el blockchain també ha evolucionat molt i avui dia la tecnologia blockchain que s'aplica a la criptomoneda CryptNode, que és la subtecnologia que utilitza el croat, és molt millor que la que va utilitzar el bitcoin. Avui dia el bitcoin tens que tenir molta paciència per fer algunes transaccions, amb algunes vegades és lenta. El croat és molt ràpida quan estàs a la comunitat. Els principals atributs del croat, això ho podeu veure a croat.cat, que aquí, si us baixeu el monader que us he dit jo, que ara us ensenyaré 4 coses, és on us enviaré alguns croats gratis. Anònim, segur, social, ecològic, descentralitzat, ràpid, publicitat de la criptomoneda, real, però publicitat, si vols propaganda també ho accepto, és a dir, és així, però és real. Aquí tenim dates tècniques, algú vol saber els límits adaptius, emissions de monedes, ja vol entrar, us recomano Telegram, el telegram.croat, avui som 580, jo era el 8, vam ser 8, avui som 580, són miners i jo ja no puc seguir-lo perquè són 200 o 300 mensatges al dia, el tinc silenciat, però hi ha una febre de 800 tios que tot el dia tu amb quan has minat, Atana, quan un HP2, jo amb un 3, i realment és una comunitat de miners per miners, no per gent normaleta, però realment hi ha una gran comunitat apassionada amb el croat que jo no l'he vist en altres foros de Bitcoin, que és més econòmic. Bé, aquí el monader és aquest, entres, pulses aquí, diu a davant, si tens un Apple vas aquí, si no és un Apple doncs baixes, toques i descargues, deixes que duri el que duri, dependrà del teu ordenador i ja està. Hi ha un moment que triaràs una carpeta i dirà, on vols posar? Escritori, doncs a l'escritori, si ho vols guardar en una carpeta, doncs ho vas a una carpeta, al monedero. Hi ha un moment que et diràs, cuidado, tria la carpeta, posa-la, vale, doncs poses, te'l posa. Dóna'm un nom, soc fulano de tal, i dóna'm una contrasenya, us inventeu una contrasenya. Cuidado, recordeu-la, apunteu-la, perquè si no, aquí no podreu entrar al vostre monedero. Abans anaves a la caixa, m'he oblidat, digue'm, dóna'm una altra. Aquí no hi ha una caixa que et recordi res. Si a dintre tens 100 croats i t'has oblidat,
han volat. No van a Can Bac, que no és com Suïssa, que aquests que es moren i no recuperen els hereus, els diners, però es perden. Són croats que es perden. És a dir, croats o bitcoins o què sigui. Aquí, al fer clic, a crear monedes, això ja és mineria, és un altre món. Si tinguéssim més temps explicaríem com minar. Bé, ràpid. Aquí saldo disponible, tal. Tots aquests ja són puestos que podeu anar a utilitzar els seus serveis i pagant en croats com si paguéssiu en euros. Això està a la web. També hi ha molts grups de mineria, si algú diu jo vull minar en grup, entra en un pool i mina en grup i us repartiu els croats que feu. Preguntes freqüents, també. Molt bé, aquí ja us demano, si no voleu fer tant, entreu, doneu el vostre suport, poseu el nom i li doneu el suport, crec que ja en som 2.000 o 3.000 que estan donant suport a això. La situació a sortir, sabies que Catalunya té una moneda pròpia, no us confongueu amb un altre que ha sortit, que es diu Diner i que diu que creamos para combatir la repressió de l'Estat espanyol i realment jo no sé qui estan darrere d'aquests, però nosaltres no hem fet el croat per a combatir nada. El croat pro a la ciutadania espanyola catalana i res més. Per tant, sí, hi ha una moneda, criptomoneda catalana que va contra d'Espanya, no és la nostra, això és Diner. Nosaltres no anem en contra de ningú, anem a favor del nostre país. Aquests han fet una propaganda política, no sé qui està al darrere d'aquests. Bé, aquí està el meu e-mail, per si us falta. Us donaré un flash ràpid, molt ràpid. Jo aquí he anat ràpid, em saltaré tot aquest apartat que és d'identitat és molt maco, però me'l saltaré, és a dir, el aneu mirant, el aneu visualitzant vosaltres solets, aneu veient que tots els bancs, si estéssim tots junts, la comunitat del blockchain, imagineu-se, aquesta és la més important. Si vosaltres estiguéssiu en una punta del blockchain, dominaríeu la informació i els vostres datos que avui estan a Amazon, a Facebook, a tot arreu, als bancs, a tot arreu, vosaltres retiraríeu una còpia i en posaríeu una altra actualitzada per vosaltres. Aquí, a veure, el més important del que quedi, aplicacions, em salto el iot, internet de les coses, que és realment molt interessant de cara a les possibilitats. Aquesta part, un altre dia, mereix una hora, tothom me l'ha aplaudit, perquè li agrada molt a la gent veure com les neveres parlen, què fan les aspiradores, què fan les lavadores, quan ho explico, tot amb tecnologia blockchain. Les senyores els encanta, els encanta a tothom, perquè avui dia els que tenim problemes amb les lavadores som tots nosaltres. Aquí, un moment, aviat no sabrem qui està a l'alta qüestió d'internet. Aquí, molt interessant. Això és un verdader blockchain, una comunitat que a més aviat es substituirà per xips i estarem tota una comunitat de blockchains connectat amb els cotxes, amb els electrodomèstics, amb tot. És a dir, tot formarà un gran blockchain i no hi haurà una nube que ho controli, un govern. Estarem tots interconnectats amb els nostres, se'n diu peer-to-peer. Persona, heu llegit moltes vegades P2P, P2P, persona a persona. Aquesta és la tecnologia. Ja no hi haurà jo amb Amazon i Amazon amb tu i si pago sí i si no, no. Sinó jo i tu i jo, paguem o no paguem res, perquè estem connectats amb blockchains. És a dir, avui dia és com un internet que no fa falta que paguis més que internet. La via d'internet l'hauràs de pagar, però per internet tens la llibertat de connectar-te persona a persona. Bé, aquí ho complicaríem amb les esmeraldes, ens en saltarem i per últim us diré una cosa, i amb això veig que aquí s'ha posat el Marc al costat, donar-me tic-tac, tic-tac, i acabo. Encara no he fet els 5 minuts, que falten 4 minuts. Molt bé. Blockchain per reemplaçar. Aquí fixeu-se, si tinguéssim unes bancs de dades i veiem els deudors d'un puesto, els seguros, els abogats, el registre de la propietat, els tassadors, això és una operació immobiliària, i tots podríem fer una transacció immobiliària en minuts, perquè tots els ordenadors de tots ens certificarien, sí, no tens hipoteca, endavant, sí, ha pagat la llum abans de marxar d'aquesta casa, endavant, no deu res a aquesta companyia de seguros, endavant, sí, viu aquí, sí, no viu aquí, viu allà, estupendo, tot aquest sí o no i sí o no ho faria el notari, ho farà directament la tecnologia blockchain connectat amb un smart contract que és contratos intel·ligents. Això que sembla que és el dia de mañana, Deloitte, a Chicago, que jo em desplaçaré el mes de maig, va fer la venda d'un edifici en 3 minuts.
Es van posar tots d'acord, van donar els datos i va confeccionar un contracte, va dir, ok, ja està, ja ha pagat tot. És el futur, recordeu, els contractes seran intel·ligents, no els haurem de redactar, no haurem d'anar preguntant 200 coses. Bueno, això ja, també ho diem dels emails, jo recordo, abans jo faci un botó i rebi per el meu carta, el tercer any el Perú rebia les meves cartes. Ja veurem que tardem amb això. Dependrà també de moltes més coses, que és la legislació. Mira, aquí tenim una altra web molt important, aquí a la càmera. Si algú vol prendre què són els smart contracts, què ens aporten i quin és el futur, aquí teniu una altra web que és un curs. Això és un curs. No sé si és de pago, crec que no, però el vídeo me l'he tragat i no m'ha cobrat res. O sigui, que per tant aquí, a veure, en aquesta presentació hi ha 14 fonts i amb aquestes 14 fonts els que vulgueu aprendre podeu aprendre, que és part d'aquesta conferència. I ja està, aquí veureu totes les aplicacions, jo en una altra conferència explico totes les aplicacions del blockchain aquí i només em pararé l'última, que és la que dona el títol en aquesta conferència i ja pleguem. I encara em falten 20 segons. Mira, consorcis, hi ha consorcis molt interessants que aquí, per exemple, la red d'agents de la propietat, mira, concepte, imagineu-se els agents de la propietat immobiliària amb un blockchain. Totes les 5.000 empreses de la PIMEC amb blockchain i Batavia, que és una altra. Aquesta seria l'entorn dels APIs. Aquest seria l'entorn d'un altre. El dia que tots es vagin connectant, tota aquesta xarxa es connecti amb aquesta i amb aquesta, tots els datos dels que exporten, tots els datos, a temps real es comuniquen sense necessitat de passar per intermediació informàtica. Avui dia molts abogats, perdeu si hi ha algun aquí, molts abogats cobren per aprofitar la ignorància del client que no sap el que té que fer, a on té que anar i on estan les fonts. Perquè si li diguéssim que vas aquí, vas allà, poses un cello i ho fas, ho podries fer tu. És a dir, això ja no ho farà ni tu ni l'abogat, es farà electrònicament per blockchain. Per tant, ahorrarem molt temps, molta seguretat i ja tal. Això que dius, vale, quin dia serà això? Bueno, doncs aquesta empresa Batavia ho està fent ja en comerç internacional. Ha sortit a La Vanguardia, Innovació, un projecte de blockchain de comerç internacional. La plataforma Batavia està fent, té més de 400 empreses connectades i tot el que és el control de comerç internacional ja es fa amb una cadena Batavia de blockchains. A l'Àstria, aquí dintre de l'Àstria, perdoneu, està Gas Natural, Ener, està tot Endesa, està tothom ja. En menys de 2 anys rebreu rebuts i tot, i veureu la paraula blockchain en els rebuts i comenceu a veure tot el que us ve a sobre. El blockchain Catalunya és interessant per tots. Bé, jo et diria que per resumen, conclusió, el paper de tot això en l'entorn social, arribarem a l'última fotocòpia i és la que llegiré i s'acabarà. Quina transformació a nivell social o econòmic pot aportar el blockchain? Doncs el que us he explicat, incloure milions de persones que no tenien accés a l'economia global, protegir els drets dels ciutadans, crear una verdadera economia col·laborativa, acabar amb els costos excessius d'enviar diners a l'estranger, abusos dels bancs, permetre que els ciutadans puguin controlar i monitoritzar les seves dates a partir de la seva privacitat, que no tingui que suar. Jo ho he fet un any perquè em retirin una mala informació de Google o del blog de Facebook. Horrorós! Molt fàcil entrar, molt difícil arreglar. Assegurar que els creadors de valor afegit, bla, bla, bla. És a dir, jo crec que, més que dir-ho-ho, amb el que us he explicat, podeu veure realment que hi ha un món que comença, el mundo necesita otra reforma, diu aquí. Això aquí diu la hora de las criptomonedas, però diu intelectuales de varios países y disciplinas emulan a Lutero y proponen cambios en el pensamiento y en la organización del planeta. La reforma. I diu aquí, la hora de les criptomonedes. No ho dic jo, hi ha una verdadera reforma. Per tant, fes-te realitat, prepara't, pensa en tot això, qüestiona-ho, però no ho ignoris. Moltes gràcies.